Bona nit al públic assistent i a la resta de corporació. Este punt, que podria ser un punt de tràmit, perquè al final el que diu és l'Ajuntament en quines ordenances va intentar modificar o incorporar. Des de Compromís les anem a votar a favor este punt perquè hi ha certa continuïtat de temes que estaven pendents o que ja s'havien iniciat, però voldríem incidir en l'oportunitat que, per exemple, la revisió d'algunes ordenances donarien per a millorar la situació actual. Si parlem de l'ordenança municipal de neteja pública, potser estaria bé revisar-la des del punt de vista que poguera facilitar la sanció a les persones incíviques que depositaren trastos en el carrer fora d'horaris o fora dels contenidors. Del tema d'instal·lacions d'ascensors, d'ajudes per a instal·lar ascensors, en diferents ocasions hem comentat que estaria bé prioritzar aquesta ordenança per a que la gent se poguera beneficiar, però inclús podríem anar més lluny pensant des d'una mesura d'ordenació del Pla General d'Ordenació Urbana que permetera, sempre que fora possible, baix criteris tècnics, el que en altres ciutats s'està fent, que és permetre que l'ascensor se traga ocupant espai en la via pública, o pot ser en patis interiors de finques que estan tancades però tenen patis interiors. Perquè els ascensors poden ser determinants per a la no deterioració d'algunes finques més antigues, tant perquè persones majors poden viure allí còmodament quan ja els costa pujar les escales, com perquè famílies més joves se pogueren incorporar. Se parla també de la modificació de l'ordenança del mercat municipal. Fins on recordem se parlava d'incloure nous tipus de venedors, no sé si és la línia. En altres ordenances no ens queda tan clar l'objectiu de la modificació, com podria ser la dels animals de companyia. Després, en la de terrasses de bars, entenem que l'objectiu serà buscar simplificar al màxim els tràmits perquè sigui el més fàcil i el més àgil possible donar aquests permisos. N'hi ha una ordenança de tràfic que no sabem si parla o parlarà d'incorporar els nous patinets, o, per exemple, quan parla les ordenances del reglament intern d'instal·lacions esportives, com que avui també discutirem o parlarem de la moció del 8 de març, estaria bé també pensar en la modificació d'aquestes ordenances des d'una perspectiva de gènere que permetrà registrar o saber si n'hi ha usos diferenciats d'homes i dones o inclús per edat, per allò d'enfocar les polítiques a joventut o a altres àmbits de la població. En respecte a les de nova creació, es parla de la de seus festives tradicionals i altres actes festius. Estaria bé treballar així una cosa que no poguérem fer en la legislatura passada i que entenem que s'ha de fer a principi de legislatura, que és intentar regular la cessió que fa l'Ajuntament d'espais municipals en caràcter permanent a diferents entitats. I donat que se va treballar o se va crear la plaça nova de periodista, estaria bé incorporar una ordenança que transformarà o que farà una ordenança del Consell Rector del Crònica que poguerà estendre's a tots els àmbits de comunicació dels ajuntaments. Moltes gràcies. La meva intervenció en un principi anava a ser per a restar valor a la moció, perquè és una moció que presentem tots els anys i aprovem, però vistes les preguntes inicials per part del públic, considere que està molt bé en aquest ple donar valor a aquesta moció i que a més se torni a aprovar per unanimitat. Perquè l'argument que jo plantejava era estem parlant de polítiques d'igualtat, però podria quedar-se en anem a aplicar polítiques d'igualtat perquè som feministes i volem una societat igual, però després no desenvolupar ninguna política d'igualtat. L'equip de govern ha rebutjat una proposta dels sindicats, això ho podem veure en el punt 3 de resolucions d'alcaldia, perquè els treballadors i treballadores de l'Ajuntament pogueren treballar una hora menys mantenint el salari aquells que tingueren fills al seu càrrec. Això, efectivament, podria considerar-se una
política d'igualtat, perquè si analitzem, per exemple, els permisos per atenció a menors de 12 anys, segur que trobem que la majoria que gaudeixen d'ells són majoritàriament dones. Per tant, seria una política que podria beneficiar aquells atenció majoritàriament es veuen forçades o per decisió pròpia fan les dones, no tingueren que fer-la perdent una part del seu salari. Segur que l'equip de govern té les seues raons quan al final arriba a aquesta decisió. Però també podíem parlar, quan parlem de polítiques d'igualtat d'Enxirvella i quan parlem del treball molt bé que es fa des de la Casa de la Dona, normalment no trobem polítiques especialment dirigides o no visualitzem que a Xirvella tenim dones gitanes, dones africanes, musulmanes, llatines, originàries d'altres països d'Europa i del món. I estaria també bé ampliar aquesta dimensió i visualitzar-la. I em consta que s'està fent molt bon treball o coses molt interessants tant des de l'àrea de serveis socials com des de la Casa de la Dona en aquests col·lectius de dones un poc diferenciats. I caldrà continuar treballant tant des del punt de vista de la igualtat home-dona, però també des de la integració cultural. I així uns àmbits on se pot treballar molt bé la integració cultural podrien ser els col·les, podrien ser intercanvis gastronòmics o podrien ser també via festes. Després, en l'exposició de la moció parla de la bretxa salarial i parla d'un 15%. Això equival a que una dona i un home que fan el mateix treball, la dona treballa gratis novembre i desembre. Entonces, si parlem en aquesta dimensió, s'entén molt bé. I el sostre o el techo de cristal, n'hi ha gent ja que li diu el de formigó armat, perquè aquest sostre està ahí i és impossible traspassar-lo. I només dir que, i acabe, que l'Ajuntament, com a entitat que compra i realitza projectes, té possibilitats de millorar els seus espais i d'aplicar polítiques igualitàries també en altres àmbits. I breument parlaré d'urinaris, perquè si vegem els espais públics n'hi ha la mateixa àrea per a un urinari de dones que per a urinaris d'homes. Però si entrem en el detall, veurem que els homes tenen més punts, diguem-ne, funcional per a fer les seues necessitats que les dones. Però és que, a banda, s'hauria de tindre en compte que les dones, per el cicle menstrual, normalment poden tindre més necessitats, on tenim moltes aglomeracions de gent, de poder acudir al bany. Per tant, què pot fer l'Ajuntament? Quan definisca un nou espai, tindre en compte, per exemple, no anar estrictament a la normativa actual, sinó pensar des d'aquesta perspectiva. I he dit l'urinari, però podríem parlar de brigada d'obres o d'equipament per a policia. Compromís votarà molt a gust a favor d'esta moció i també estem molt contents que pugui aprovar-se per unanimitat en este ple. Moltes gràcies. Senyora Ferrandis, per fi tenim resposta del Ministeri de Foment respecte a les al·legacions que l'Ajuntament va presentar d'acord amb els informes tècnics contra el projecte de remodelació de la B30. Una resposta que per a Compromís és decepcionant, però que vostè entén que des del govern ha qualificat com a raonablement satisfactòria. Nosaltres entenem que és decepcionant perquè no accepta ninguna de les objeccions presentades pel Departament d'Urbanisme d'aquest Ajuntament i també perquè, tal com planteja el Ministeri de Foment, que dirigeix el seu company José Luis Ábalos, el projecte destinarà 145 milions d'euros que al final el que facilitaran és el pas de més camions, però ni tan sols €1 per a millorar la mobilitat en transport públic o de les persones que cada dia passen el pont en bicicleta o a peu. Avui me comentaven que a les 8 menys quart, més o menys, en els 2-3 minuts que costa passar d'una banda a l'altra del pont, un ciclista s'havia creuat en 13 ciclistes de cara. Vull dir que és un pont realment molt concorregut. Fa 3 anys, més o menys en aquestes dates, se va produir una gran manifestació contra el projecte de remodelació de la B30, que nosaltres entenguérem, i crec que era l'objectiu, no era només perquè es mantinguera l'entrada a Xirvella, sinó també perquè incorporara una inversió
d'envergadura que poguera beneficiar també a Xirivella. I en aquest cas la pregunta és si des de l'equip de govern s'ha pensat en com traslladar a la ciutadania aquesta informació en base a la resolució d'aquestes al·legacions, inclús alguna acció, un poc de mobilització o de recordar que Xirivella no està satisfesa en aquesta decisió. Ara, per al senyor Muntaner, el pròxim dissabte, dia 7 de març, la plataforma d'indignats convoca una concentració en l'estació del Nord en defensa del tren de Rodalia i volia saber si Xirivella continua formant part dels 11 ajuntaments que en setembre del 2015 firmaren la declaració de Xirivella per a demanar millores en la línia C3, si ha tingut alguna activitat aquesta plataforma en els últims temps o si se pensa reactivar. I per a la senyora Jensen volia preguntar-li si el dissabte dia 7 ens tornarem a veure en aquesta concentració i si vostè acudirà com a títol individual o en representació de l'equip de govern. En aquests dos punts són dos punts on hi ha discrepàncies i jo agraïsc la invitació de la senyora Ferrandis en el ple de pressupostos a incorporar-nos al govern, però són coses com aquestes les que de moment no ens deixen entrar en el govern.